Tomato Assassin! Has d'anar en compte. Aquesta desgraciada et volia eliminar. Em sembla que ja hi som. Banana, mira! Ah! El cuc metàl·lic! Aquesta era bona. Fill d'en Tomato Assassin, prepara't per morir! Assassin, no assassin. Assassin. Fill d'en Tomato Assassin, prepara't per... No, és veritat. Prepara't per morir. Fill d'en Tomato Assassin. Sempre dic assassin, tio. Què et pensaves? Què et pensaves? Que m'havies mort? Que m'havies mort? No, estic acabat encara. Collons! I una merda! Jo sóc el cuc metàl·lic i aquí mano jo. Aquí jo sóc el rei. No! No, en plan... No! No! Gol! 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 No. El Cargol ha fet un gol. El cuc de merda ha fet un gol. No! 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 Fill d'en Tomato Assassin, prepara't per morir! No t'acaba de començar, no? No.